tota la gent. A poc a poc es van parant les aspes. Doncs ara mateix que l'helicòpter a la una en punt del migdia ha aterrat aquí a l'estadi municipal de Badalona. De fet, ha costat, eh? Han fet dues voltes perquè l'estadi hi han aterrat sense cap tipus de problema i jo crec que venen molt carregats, oi? Venen molt carregats i saps què m'ha agradat també molt, Carles? Que he vist, clar, és el que passa, cada vegada que passa una cosa extraordinària ens estem acostumant a tot deixar-ho doncs immortalitzat amb els mòbils. Recordem que si sou a l'estadi i heu gravat just aquesta arribada, si ho esteu mirant per Televisió de Badalona, és igual. Feu una foto, pengeu-la a les xarxes i recordeu el hashtag, l'etiqueta El Nadal és nostre. Han arribat, encara no poden baixar perquè fins que les hèlices de l'helicòpter no s'aturin del tot, mira, ara els donen la benvinguda. Escolteu, benvinguts a Badalona, tots quadrats, sembla que hagin assajat, Molt bé, molt bé. De fet, ara ja està baixant. Sí, senyor. Els Tres Reis d'Orient, podem veure en directe, que ja són aquí, ara sí, acostats. Però nens i nenes, no us preocupeu, perquè estan aquí, baixant els Tres Reis d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, i de seguida tota la comitiva també els acompanyarà. Ja són aquí! Majestats, siguin benvinguts! Esperin aquí un moment, que els rebran els seus patges i els seus banderers i el centre en nom de la ciutat de Badalona. Ha-ha-hi! El rebrà l'alcalde de Badalona! I la regidora de Cultura farà la rebuda oficial a ses majestats els reis. Majestats, gràcies per haver arribat. Gràcies per haver vingut. Quan vulguin. Quan vulguin. Melcior, Gaspar i Baltasar tenien moltes ganes de que arribessin a la ciutat de Badalona. Aquest any són més necessaris que mai. L'alcalde de Badalona, la regidora de Cultura han fet la recepció, si us hi heu fixat, ha fet la salutació reial, la salutació d'aquest acotar el cap que s'ha de fer davant de qualsevol majestat, davant de la corona. Hi ha algunes altres regidores que estan aquí, just on escalfen els jugadors habitualment del Badalona, que estaven més emocionades gairebé que la canalla, saludant els reis, perquè sí que és veritat que han fet una volta i una salutació a tothom. Nens i nenes de Badalona, us demano un fort aplaudiment per als Reis Mags. Majestats, us volem donar les gràcies en nom de tots els nens i de totes les nenes. Aquest any és un any especial. Normalment veniu a la ciutat de Badalona la nit del dia 5, però aquest any
per les circumstàncies sanitàries que està vivint el món, ens heu demanat que volíeu vindre abans. Ens heu demanat que volíeu vindre abans perquè teníeu moltes ganes de veure els nens i les nenes de Badalona. Sou conscients i ens heu demanat a l'Ajuntament que aquest any no es podia fer la tradicional cabalgada, però que això no tenia que evitar que els nens i les nenes de Badalona poguessin gaudir de la vostra presència, que els nens i les nenes de Badalona us poguessin entregar les cartes. Jo, com a alcalde de Badalona, majestats, us tinc que dir que els nens i les nenes de Badalona s'han portat molt bé, que els nens i les nenes de Badalona, més enllà del moment difícil i que han hagut setmanes que no han anat a l'escola, han estudiat a casa seva, que els nens i les nenes de Badalona s'han portat bé, han cuidat dels seus pares, han cuidat dels seus avis i de les seves àvies, i que els nens i nenes de Badalona han donat un exemple de responsabilitat durant aquests mesos. Per això us demano que sigueu generosos amb ells. Com també estic segur que tots els nens i les nenes de Badalona volen que els hi feu regals també amb aquelles persones que durant aquests mesos han estat treballant perquè aquells que s'han posat malalts estiguessin ben entesos. I per això, en nom dels nens i les nenes de Badalona, us demano que presteu una especial atenció amb els regals a tots, però d'una manera molt concreta en els sanitaris, a les infermeres, als metges, al personal de neteja, a la policia, que han estat treballant durant tots aquests mesos perquè tots els veïns de Badalona poguéssim tindre la mateixa atenció. I per això, jo, majestats, us dic que als nens els agradaria que també els tingueu molt presents i amb ells també els vull donar les gràcies. I res més, dir-vos que us hem preparat un campament en el parc de Lloreda, un campament on podreu estar molt còmodes, un campament que des de demà fins al dia 5 a la tarda tots els nens i les nenes de Badalona podran entregar les vostres cartes i estic segur que ho passareu molt bé. Per tant, majestats, molt benvinguts a Badalona i durant aquests 7 dies que queden fins al dia 5 de gener us desitgem que estigueu molt còmodes a la nostra ciutat. En nom de tots els nens i les nenes de Badalona, moltes gràcies per ser avui aquí a la nostra ciutat. Moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs el discurs de l'alcalde Xavier García Albiol, que els ha donat la benvinguda als Reis d'Orient i que en aquest cas ha demanat Anna, regals per tothom en aquest any tan i tan complicat. Però ara volem escoltar, sens dubte, els protagonistes, que són els Reis d'Orient, perquè s'adreçaran atenció a tots els nens i nenes. Senyor alcalde, en nom del rei Gaspar, del rei Baltasar i de mi mateix, el rei Melcior, li vull donar les gràcies per aquesta magnífica rebuda que ens heu preparat. Des de l'helicòpter hem pogut veure l'expectació que genera la nostra presència a Badalona. Una expectació que durarà fins al dia 6. Els tres Reis d'Orient sabem, com ha dit el senyor alcalde, que les nenes i els nens de Badalona us heu portat molt bé. I també sabem que us agrada molt anar a l'escola. I us agrada molt jugar, cantar i ballar. I és per això que aquestes festes us convidarem a que vingueu a disfrutar en els nostres campaments. Tenim unes sorpreses per vosaltres. Tenim el campament real, on ens podreu trobar a nosaltres a partir de demà, però també podreu trobar
els nostres ajudants a la fàbrica de joguines, on preparen tots els regals que els heu demanat. Ara, però, s'acosta l'hora de marxar. Només us vull recordar, com ha dit el senyor alcalde, que aquest ha estat un any molt difícil. Un any complicat, ple d'incerteses, ple de mal de caps, sobretot de mal de caps. És per això que hem volgut venir a Badalona uns dies abans, per poder fer tota la feina que tenim, perquè tenim molta feina. Volem omplir Badalona, més que mai, de regals, de somriures i de felicitat. Ara, però, ens agradaria rebre de mans de l'alcalde el pa i la sal, com a símbol de l'hospitalitat i l'acolliment que ens heu brindat. I també la clau, per així poder entrar a les vostres cases i deixar-vos els regals. Alcalde, quan vulgui. Sisplau, majestats. Majestats, en nom de la ciutat de Badalona us fem entrega d'aquesta sal i també del pa, com a símbol de benvinguda a la ciutat de Badalona. També us faig entrega, en nom de la ciutat de Badalona, de les claus de la nostra ciutat. Unes claus màgiques que us permetran obrir les portes de totes les cases de Badalona perquè el dia 5 per la nit pugueu deixar els regals i les sorpreses a tots els nens i les nenes i a tots els veïns de Badalona. Molt benvinguts. Moltíssimes gràcies, senyor Batlle. Moltíssimes gràcies a tots els vilatans i convilatans de Badalona. I, nens i nenes, recordeu, sobretot, el dia 5, anar a dormir ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, que nosaltres vindrem després a portar els regals. Ah, i no us deixeu pas de posar els fanalets a les vostres finestres i balcons, perquè així sabrem el camí i no ens perdrem. Fins després! Moltíssimes gràcies! Gràcies, majestats! Gràcies, majestats! Ara acabarà aquesta recepció, però el que hem d'apel·lar és a una cosa. Ells, en el discurs, tant l'alcalde com el propi rei Melcior han apel·lat aquesta responsabilitat, han recordat que la canalla s'ha portat molt bé en aquests temps difícils, però jo que afegiria és que ara us toca a vosaltres, nens i nenes, que esteu a casa, perquè ells tenen molta feina, però els hem de posar la feina una miqueta més fàcil. Ho heu de recollir tot. Heu d'anar a dormir ben d'hora, que no quedin joguines per allà al mig, perquè i si entren per la finestra, s'entrebanquen i prenen mal, sobretot. També podeu deixar una miqueta de beguda pels camells, una miqueta, unes galatones salades, alguna cosa així perquè piquin, perquè els espera una nit molt llarga, la del 5. Però sobretot a fer moltíssima, moltíssima bondat. Anna, ara veiem els Reis, que en aquest cas estan saludant a tots els nens i nenes que estan aquí a l'estadi.